No paren d'entrar, Mírales. Mare que dos. Son besones separades al láser. Estoy ya sin Festalén, vamos allá. Y que no guíe el Polari, ey, a montarte en mi Ferrari. Bueno, estic molt content de que es presenta una batucada al Festalén. Nosaltres som 16 integrants en la batucada. Según pasa muy bien. Yo de categoría. Ya nos han despertado. Pero siempre que te llamo te consigo y nadie sabe. I què t'ha inspirat a fer la cançó? Pues al estiu me vaig enamorar d'una chica y pues vaig a començar a compensar-la. El amor es que es la mejor motivación. Nadie sabe, no. I la tinc muntada a YouTube. ¿Ah, sí? Sí. Nos convidem a tots els seguidors i seguidores de Festalenta que l'escolten. Vamos a nadar tú y yo, la estrella no quiere navegando sin ningún error. Toma, Me sent fort, temazo. A mi és que ja només començar ja m'ho he comprat. En tal reggaetonarro. Com aneu tan coordinades les dues? És pràctica. Bring yourself over here, girl, and let me see you get low if you want this. Now take it to the Per això el láser perquè nosaltres complim el 16 d'abril les dos del mateix any i som millors amigues i som les dos rúbies, baixetes.